En l'anomenat creixent fèrtil, entre els rius Tigris, Èufrates i Nil, van sorgir les primeres civilitzacions. En aquest territori es desenvolupen els fets que narra la Bíblia. Uns 2000 anys abans de Crist, Déu es va manifestar a Abraham a Mesopotàmia. Ell i la seva esposa, Sara, van partir amb els seus ramats i criats. Començava una epopeia fantàstica, la història del poble d'Israel i de la salvació dels homes. Déu fa a Abraham dues promeses: donar als seus descendents el país de Canaan i que la seva descendència seria com les estrelles del cel i com els grans de sorra de la platja. Abraham no tenia fills i ja era ancià, però va tenir fe. Déu va complir i Sara va tenir un fill, Isaac, l'hereu de l'aliança. Saps què és l'aliança? És el pacte que Déu va fer amb Noè i Abraham i que després es va renovar solemnement amb Moisès a la muntanya del Sinaí. És una paraula clau, es repeteix diàriament a la missa: l'aliança nova. Una altra paraula clau és la Pasqua. Amb ella celebrem cada any la resurrecció de Jesucrist. Però saps quin va ser el seu origen? Ho pots veure en aquesta famosa pel·lícula, Els 10 manaments. Un dia el Senyor va ordenar a Moisès que els israelites, captius llavors a Egipte, celebressin la festa de la Pasqua i marquessin les seves portes amb la sang d'un anyell. De nit, la desgràcia va caure sobre els egipcis. El faraó va deixar sortir d'Egipte els israelites. Però quan van arribar al Mar Roig, que els tallava el pas, van descobrir amb horror que se'ls acostava l'exèrcit egipci. Aleshores, Moisès va estendre el bastó i un vent molt fort va dividir les aigües. El poble d'Israel va travessar el mar i l'exèrcit egipci va morir-hi ofegat. A la muntanya del Sinaí, Déu va transmetre a Moisès els 10 manaments. Si el poble complia la llei, Déu el guiaria i el protegiria. Seria el seu poble. Josuè va succeir Moisès al capdavant d'Israel i va ordenar als israelites travessar el riu Jordà per entrar a la terra de Canaan, precedits per l'Arca de l'Aliança. Van conquerir Jericó i van ocupar les ciutats de Canaan una darrere l'altra. El poble d'Israel es dividia en 12 tribus. Cada tribu o grup de famílies descendia d'un dels fills de Jacob i ocupava una part del país. Un personatge clau en la Bíblia va ser David. Es va fer famós quan va vèncer el gegant filisteu Goliat. David era un simple pastor d'ovelles, dèbil als ulls del món, però ple de fe en Déu. Tu, va dir-li a Goliat, vens contra mi confiat amb l'espasa, però jo vinc contra tu en nom del Senyor, el nostre Déu. David va ser coronat rei i Déu li va prometre que la seva descendència regnaria sempre a Israel i que el seu regne seria etern. David és la figura del mateix Jesús que, 1000 anys després, naixeria d'un dels seus descendents. El seu fill Salomó va ser un altre gran rei, però al final es va apartar de Déu. Quan va morir, el regne es va dividir en dos: Israel al nord i Judà al sud. Mai més no es van tornar a unir. Infidelitats i injustícies com les de Salomó són freqüents a la Bíblia. Per moure els israelites a ser fidels a l'aliança, Déu els enviava profetes per parlar-los en nom seu. Si no escoltaven els profetes i queien en la idolatria, el Senyor enviava càstigs. Eren vençuts, fins i tot desterrats, com va passar l'any 587 abans de Crist.
Nabucodonosor va envair i destruir Jerusalem. Els jueus van ser desterrats a Babilònia i van viure esclaus 50 anys, fins que Cir, rei de Pèrsia, els va alliberar. Van tornar a Jerusalem, van reconstruir el temple i van renovar l'aliança del Sinaí. La història d'Israel és meravellosa, molt dura de vegades, però hi resplendeix la mà de Déu, que va preparant l'arribada al món del seu fill Jesucrist.